Aquest divendres comencen les festes de Santa Tecla i aquesta és la imatge que es va poder veure aquest dimecres al matí al Teatre Tarragona. Llargues cues per fer-se amb algun dels elements de marxandatge de la festa a la botiga situada al vestíbul del Teatre Tarragona, coincidint amb la seva inauguració. Estarà oberta tots els dies de la festa fins al 24 de setembre. Com sempre, la samarreta de les festes, especialment per als més petits, és un dels articles més demandats.